¿Sabes? El cabello que un saludo. Sí. A mi em portarà per dintre, que és més guai el passeig. Yo saludo. Vols dir que no hem passat abans per aquí? Caminant. Com? Que no hem passat per aquí caminant abans. Aquests botigues de roba... Sí, han passat per aquí caminant. Abans Saris. Semàfor vermell. No fan cas aquí del semàfor. Es pot apagar. Vinga. No pots. Som un xocat. No recuperar molt aquest vídeo, si no ja envies a la mare. Ja. Ho deixem aquí? Vinga, digue'm adéu. Perquè t'he deixat tot el rato. Digue'm adéu.